Per això avui, quan el govern català, les seues universitats públiques i el govern d'Espanya signem un acord en pro del talent docent i investigador, el que estem fent és mirar cap al futur amb responsabilitat. Firmem un conveni històric per al finançament d'un programa que incorporarà, farà la major incorporació de talent docent i investigador a les universitats públiques que s'ha vist en les dècades recents al nostre país. Després ens detindrem les xifres del programa, però crec que és important entendre que darrere de cada xifra n'hi ha una persona. Són noms i cognoms concrets, històries de vida. I per això aquest programa també porta un nom propi, el de Maria Goyri, la filòloga Maria Goyri. El compromís del govern d'Espanya amb aquest programa, amb el programa Maria Goyri, suposa aportar el finançament durant 6 anys per a la creació de 3.400 places de professor ajudant doctor, la figura de contractació de professorat en les primeres etapes de la carrera docent, quan necessita el primer impuls decidit per a la seva futura estabilitat. El cost global és de més de 900 milions d'euros per part del govern d'Espanya i implica la mobilització d'altres 2.236 places que sufraguen les comunitats autònomes que són, com sabem, qui tenen les competències per a pagar els salaris al professorat.